Aquesta és la història d'un estany que va ser molt estimat per les persones que en van gaudir durant la seva plenitud fins a mitjans del segle XX, d'una manera única, que mai més no es tornarà a viure. Durant dècades, milers de persones hi feien cada dia llargues passejades en barca, gaudien de la natura, feien caceres o bé participaven en grans àpats multitudinaris. L'estany era la seva vida. Aquesta és la història de l'estany de les persones, de com molts avis de la zona encara el recorden, de com es va perdre a mitjans del segle XX, quan va ser dessecat per foscos interessos i conspiracions, i de com va ser recuperat en una operació única i sense precedents a Europa per la seva magnitud i dificultat logística, financera i estratègica. Aquesta és, en definitiva, la història del retorn de l'aigua. Això és Cal Cinent. Avui és el centre d'interpretació i visites per als turistes de l'actual estany d'Ivars i Vila-sana. El més gran de Catalunya en extensió. Més gran, doncs, que el de Banyoles. Antigament, però, aquesta masia restaurada per als seus actuals usos i construïda a començaments del segle XX, va ser el nucli principal de bona part de la vida social i econòmica que feien els visitants i les persones que vivien de manera permanent en masies com aquesta, situades a l'entorn de la llacuna. Carme Abarens Graoles n'era una. El seu pare li va deixar en herència l'antiga masia, construïda per la seva àvia, i ella la va cedir al Consorci Públic, que actualment en gestiona l'ús, i que s'ha encarregat de restaurar-la per convertir-la en centre d'interpretació. Va heretar aquesta masia. Com dic, el meu pare va ser l'únic que es va quedar amb la terra. Jo hi va fer poca vida, però el meu pare va parlar moltíssim, va explicar moltíssim sobre la masia i l'estany. I coneixia tothom dels voltants, i explicava totes les caceres, etc. Batista Fabregat Ferrer és un dels pocs testimonis vius de la vida que es feia a l'antic estany. Els seus pares havien estat masaders de Cal Cinent. Hi vaig viure del 32 al 51. Nosaltres, aquí, els meus pares, eren mesaders. No es mirava si es feia festa ni si es treballava doble. El que podíem treure de l'estany, si podíem pescar una mica, o el que m'organitzàvem de les caceres, allò era a compte nostre. No era a compte dels amos d'aquí, dels pares de la Carme. Es dedicaven a fer àpats populars i a col·laborar en l'organització de la pesca i de les caceres que s'hi feien. Era part de la litúrgia social de l'època. El seu retrobament, després de dècades, serveix per recordar-nos com era la vida a Cal Cinent durant la primera meitat del segle XX. A l'hivern, mira, aquí l'any 44 mos va agafar la nevada aquella que hi va haver de 1,20 m. I aquí teníem el racó de la llenya i gràcies al foc perquè no teníem res més. Els venen records d'una infantesa dura. Eren temps de postguerra a l'Espanya de Franco, una època extremadament difícil des d'un punt de vista econòmic. La falta de recursos econòmics entre les famílies era greu i enmig d'aquest desert perdurava com un oasi l'antic estany. Les activitats de la pesca i la caça generaven importants guanys. Per als joves de la zona, l'estany era la seva vida. Un d'aquests era Jaume Riu Vilalta, vilatà d'Ivars d'Urgell. Jo nedava molt. Sí, jo m'encantava perquè allà en aquella caseta que es veu allà, que és a Cal Rondant, aquella caseta, jo hi venia cada dia aquí. Només tenia 9 anys llavors, però ja hi havia la guerra llavors, ja hi havia la guerra aquí. I m'encantava de vindre aquí. I com que aquella senyora d'allí va veure que tenia tanta il·lusió amb l'estany, a veure de l'aigua i m'agrada la barca, amb els seus fills, i ens passejàvem, va dir, si vols, si et portes el pa, dinaràs aquí cada dia. No cal que vinguis amunt i avall i torna a dinar i torna amunt i torna avall. Que llavors el pa estava reaccionat. Ens donaven una petita reacció de pa per cada cap de família. I aquí hi va agafar tant de gust que vam fer meravelles. Aquí en aquest estany vam fer meravelles. Les visites de caçadors arribats d'arreu de l'estat espanyol i en alguns casos de l'estranger eren molt freqüents i servien de dinamitzador econòmic i social.
La cacera, que a nosaltres avui quasi ens sembla una cosa inhumana i tal, abans era concebuda quasi bé com un art noble. Els senyors de Barcelona, ells ens escrivien cartes per organitzar una cacera, dient-nos el número, poc més o menys, de caçadors que vindrien. Últimament, cap a vora els 50, ja venien amb algun cotxe, però primerament, a partir del 40, venien amb el tren i paraven a Bellpuig. En una sola jornada de cacera es podien abatre centenars d'ànecs i fotges. La cacera consistia en posar les barques afilerades, així de l'un cantó a l'altre, i llavors a veure en quin cap eren els osques, que en quin cap hi havia els ànecs i les fotges. Els ocells volaven per dalt i tots ascens, com aquell que diu, semblava que ploia, perquè tots els caçadors, a cada barca n'hi anava un o dos caçadors. I tu em diràs 12, 20 o 25 caçadors, pim-pam, i que jo diria que ploia ànecs i fotges. L'antic estany era punt de trobada habitual de personatges il·lustres de l'època, principalment famílies de la noblesa o relacionades amb el franquisme, que hi feien estada per passar 1 o 2 dies de cacera. Abans que esclatés la Guerra Civil, durant la República, el president Lluís Companys va ser un dels visitants regulars. Aquí el veiem acompanyat d'un grup d'aficionats a la caça. Aquelles jornades sovint acabaven amb copiosos àpats, molts dels quals aplegaven desenes de comensals al costat d'alguna de les masies dels voltants de l'estany. D'aquestes trobades gastronòmiques, en què abundaven el menjar i els discursos i tertúlies finals entre els comensals, a la Plana de Lleida en deien lifares. Els joves de l'època hi anaven sovint de pícnic i a passar el dia, i els casaments de parelles de joves al voltant de l'estany eren part del seu paisatge. També s'hi feien campionats de natació. Hi havia vida a tort i a dret. L'antic estany era, doncs, un clar dinamitzador econòmic i social. Tot això va reclamar a tot el contorn dels poblets d'aquí que vinguessin a veure-ho, perquè es pensaven que l'estany eren només cisques i aigua. No, hi va haver una platja on se podien banyar, a pesar que les noies no es banyaven, perquè si hi havia una noia que es banyés, la jovent d'Ivars ja tots corrents cap a l'hivern si podien veure les cames d'aquella noia, perquè en aquell temps no se'n ve de cames de noia. La gent que s'allotjava a les masies dels voltants, Cal Cinent i Cal Aragonès eren les més conegudes i freqüentades, i deixava diners. Es pagaven, en alguns casos, fins a 30 pessetes de l'època per un dia de barca. I a més, si la pesca o la cacera havien anat bé, es donaven propines. Només a Ivars d'Urgell hi havia 8 barques que es llogaven cada dia. Jo encara no sentia un crit d'una noia o 2 noies que eren allà, que parlaven, perquè aquí l'aigua se sent molt clar tot, i ja m'anava cap allà amb la barca. Què feia? Va, pugeu a la barca. I pujant a la barca, doncs, ens ho passàvem bé. Anàvem cap a Cal Cinent, anàvem aquí baix a fer un porronet de vi, aquí a Cal Aragonès, portàvem ja una bosseta aquí amb els cèntims, i anàvem allí, posàvem 4 centímetres, fèiem un porronet de vi i tornàvem nedant cap a l'altra punta. A Cal Aragonès era molt característica i preuada la pesca de l'anguila. Aquesta masia estava situada al punt on hi havia la sortida d'aigües de l'antic estany i a través d'un sistema de reixes s'hi atrapaven grans quantitats d'anguiles. I ells tenien preparat el canà, que en diem nosaltres, amb unes reixes, que les anguiles, quan arribaven allí, relliscaven i es quedaven presoneres a baix i no podien sortir. Durant dècades, des de finals del segle XIX, quan va arribar a la seva plenitud, i fins a mitjans del segle XX, així és com es gaudia de l'antic estany amb els usos i costums propis de l'època. L'antic estany era comunal. Aquí tothom hi tenia dret. Si venia un caçador amb llicència, no hi havia ningú que li pogués dir que no podia caçar. Era posar a l'abast, no?, un turisme de la gent de la comarca i era molt apreciat per tothom. Però la història ens explica que un espai que, enmig de la misèria econòmica dels primers anys del franquisme, era font de vida i de riquesa per a molts, va desaparèixer a causa dels interessos d'uns pocs. Qui eren? Quins motius tenien per fer-lo desaparèixer? Com ho van fer? El 1951, l'antic estany va ser dessecat del tot. Era el segon i definitiu intent. Una part de la població es va oposar frontalment al projecte, però no va ser escoltada. N'hi havia que sí i n'hi havia que no. I, clar,
Els que protestaven, sí, però no hi tenien res. Van fer una reunió al poble i l'alcalde es va posar a parlar allí i van dir, en una reunió amb tots els pescadors i caçadors del poble, bueno, què fem? Què diem? Que l'estany s'ha de treure? Vaig sortir jo, que era un criu encara, dic, digueu que no s'ha de treure. Allí fort ho vaig dir. I qui ha estat aquest? L'alcalde diu, si torno a sentir cap al carrer. No em van fer cas. Quins van ser els autèntics promotors de la dessecació? Es va enganyar la població? Aquestes són algunes de les respostes. El nostre trajecte ens porta fins molt enrere en el temps. L'antic estany d'Ivars i Vila-sana, o d'Utxafava, com es coneixia antigament aquesta població, era una llacuna mil·lenària formada de manera natural, segons alguns estudis de la Universitat de Lleida. Un dels molts llacs formats a l'interior per estancament d'aigües que no tenen sortida al mar. L'antic estany d'Ivars i Vila-sana era un estany ben gran i que remunta la seva formació fa milers d'anys. Aquí hauríem de parlar de dos estanys. L'estany primitiu, que en realitat era una cubeta endorreica, que vol dir que era una llacuna temporal. Són cubetes d'aquestes que apareixen a la Vall de l'Ebre i després ja pràcticament no en trobaríem cap altra cosa semblant fins al nord d'Àfrica o a Anatòlia. Aquests estanys, al llarg dels segles, van anar desapareixent i un dels últims testimonis va ser l'antic estany d'Ivars i Vila-sana. I pràcticament tenim aquest segon estany històric, que era l'estany que havien conegut els padrins i els avis, que era un estany d'aigües dolces. Bàsicament, aigües que eren provinents de tot el drenatge final de tot el conjunt de sèquies i canalets que hi havia a la plana. L'estany va perdurar durant centenars d'anys de forma natural, però mai sense obtenir cabals importants d'aigua. A més, la llacuna ja era generadora de vida social i econòmica des de feia segles. Al segle XVII i abans, en època medieval, l'explotació de les sals que s'hi generaven ja era font de diners. Res a veure, però, amb els canvis que hi va haver en anys posteriors. I és que un fet important esdevé clau per entendre la història de l'antic estany i de tota la plana de Lleida. Per entendre aquesta catarsi social i econòmica, hem de parlar del Clot del Dimoni. Així és com es coneixia bona part de la zona on avui hi ha les comarques del Pla d'Urgell, l'Urgell, la Noguera, les Garrigues i el Segrià. Se li deia el Clot del Dimoni, degut a la pluviometria que era molt escassa i poques vegades se feia el cultiu mateix del cereal. Hi havia anys que es collia alguna cosa i hi havia anys que no es collia res. Llavors la gent era en una zona desèrtica, cada vegada més empobrida. D'aquesta zona se'n deia el Clot del Dimoni perquè era un secarral impressionant. El Clot del Dimoni era que aquí ningú es podia menjar res, no hi havia res. Era una zona molt pobra, molt buida, molt seca. Era molt ferèstec tot això, no hi havia ni presons. La vida de la majoria dels seus habitants estava marcada per la misèria i la falta d'oportunitats econòmiques. Eren terres estèrils, sense aigua, i la manca de recursos era important. Era època de bandolers en què els furts i la violència per sobreviure anaven de bracet. Més de 300 anys després d'haver-se'n redactat els primers projectes, comencen les obres de construcció del canal d'Urgell i, paral·lelament, es dissenya el projecte del canal auxiliar. Aquests 144 quilòmetres, que és la superfície humida artificial més gran que s'ha construït, diguem, a Catalunya, la més extensa que hi ha, ha passat de ser una de les zones, la zona més pobra de Catalunya, a una de les zones agrícoles més riques del món. Algú diria que els pagesos en aquella època somiaven truites de poder portar l'aigua del Pirineu cap aquí i la transformació que hi ha hagut en aquestes terres de Lleida és gràcies al canal d'Urgell. Probablement podríem arribar a imaginar que si avui no s'hagués fet el canal d'Urgell potser estaria tot desèrtic, no? Totes les poblacions que giren entorn a les 5 comarques del canal potser ni existirien, no? El 1862,
el Canal d'Urgell rega la primera finca, a Agramunt. El Canal d'Urgell és un gran projecte de país, no? És un gran projecte de país perquè no és un canal qualsevol. La gent s'ha pogut i es pot guanyar la vida amb tot això. Subministrem a 120 poblacions l'aigua, subministrem a més de 1.000 granges, subministrem a més de 300 indústries i reguem unes 75.000 hectàrees i també subministrem l'aigua a unes 1.000 cases aïllades. Durant anys, l'aigua rega més de 70.000 hectàrees i dona vida a desenes de milers de persones. Aquella aigua també canvia per sempre la fesomia de l'antic estany. Va assegurar que no es dessequés, com passava antigament en èpoques d'estiatge, i amb el pas dels anys en va fer créixer significativament el cabal. A poc es va anar fent imprescindible. Al voltant de l'estany es van alçar diverses masies, fins a 13, la vida de les quals depenia d'una manera o d'una altra de la llacuna. I aquestes masies eren un generador econòmic, un generador social, i la gent que s'hostatjava allà deixava uns bons diners i, a més, pagaven els barquers per fer la cacera el dia següent. Per tant, era una economia realment saludable, no? A més, els regants de la plana d'Urgell van veure-hi una garantia d'aigua durant els mesos més secs de l'any. De mica en mica, la llacuna esdevé un forat imprescindible en la vida quotidiana de milers de persones. L'antic estany era el centre social de la plana. Hi vam trobar informants a Ivars, a Vila-sana, que no ens els acabàvem, però és que fins i tot a Mollerussa i a Tàrrega, quan s'hi havia d'accedir en bicicleta o a peu i, per tant, les distàncies eren prou importants com per tirar enrere a l'hora d'anar a passar el dissabte a la tarda o el diumenge al matí a l'estany. Realment, per la gent d'Ivars i Vila-sana o el de Vallverd, era el lloc on s'anava a fer festa. Quan l'escola s'acabava a les 5 de la tarda, els nens de Vila-sana i els nens d'Ivars i els altres xicots dels pobles veïns agafaven la bicicleta, anaven allà a banyar, anaven a pescar, anaven a caçar si podien, i tot això et va entrant perquè formen part del teu paisatge, del teu horitzó. Les dones potser era més un lloc de festeig i, per tant, ja s'hi anava quan la relació ja estava assentada. No hi anaven tant a disfrutar com els homes, però l'estany en aquells moments per la gent del territori, com aquell que diu, ho era tot, a nivell social. A partir d'aquí neixen contes, neixen llegendes, neixen també temors, aquestes coses que es feien. Totes aquestes característiques entren al cor i les coses que queden al cor, aquestes són les que t'identifiquen amb un territori, amb l'aigua, amb la gent, amb les persones que has conegut allà, i això són sentiments. I jo crec que la gent, sobretot de Vila-sana i d'Ivars, l'estany el portaven al cor, n'estic convençut. I no sols això, sinó que jo soc fill de Puiggròs, a la comarca de les Garrigues, i el meu pare sempre em parlava de l'estany d'Ivars. I sempre em deia que per la festa major ell venia en bicicleta a comprar les anguiles per menjar arròs amb anguila perquè era molt típic. En aquella època era molt freqüent la formació de diferents estanys d'interior per l'arribada de l'aigua del Canal d'Urgell. Però la voluntat dels pagesos de guanyar terra de conreu va dur-los a dessecar gairebé tots aquests estanys. L'estany d'Ivars i Vila-sana era el més gran. Durant molt temps es va respectar, però la temptació era molt gran i les necessitats i els interessos econòmics es van acabar imposant. La plana d'Urgell s'estava enriquint amb l'extensió dels conreus de regadiu i les guerres del segle XX, 2 de mundials i una de civil a Espanya, van fer que la superfície ocupada per l'estany fos molt llaminera. Aquest fet és clau per explicar-ne la desaparició. El primer intent de dessecar l'antic estany per interessos econòmics es promou de manera fallida entre els anys 1917 i 1919, just en acabar la Primera Guerra Mundial. Després de la Guerra Mundial hi ha gana, Europa necessita gra i Espanya és un dels països on la terra pot arribar a ser més productiva. El Canal d'Urgell, aleshores, era una infraestructura propietat de la societat anònima que l'havia impulsat un segle abans, la qual no va amagar la seva oposició al projecte. El problema que hi va haver al primer intent de dessecació del 1919 és que el moviment opositor a la dessecació va ser molt fort. Sobretot estava format per totes aquelles persones que treien un profit de l'aigua de l'estany d'Ivars-Vila-sana, que demanen ajuda al sindicat de regs i el sindicat de regs es persona a la Casa Canal i demana a la Societat Anònima Canal d'Urgell que els faci costat perquè no s'acabi dessecant l'estany.
Aquí va ser quan hi va haver una mica de polèmica per part de la societat Canal per no voler dessecar la primera vegada quan ho van proposar. I és per això, perquè aquesta aigua la utilitzaven per a regar aigües avall. En canvi, el segon i definitiu intent es va promoure en anys de la postguerra, durant la dictadura de Franco. Una empresa anomenada Locomoción y Transportes S.A., Litza, i 3 personatges que descriurem a continuació esdevenen clau en aquest segon i exitós intent. Santiago de Cruïlles, Canonge d'Espujol i Joan Ventosa i Calvell. Litza comptava amb el suport de Ventosa i Calvell, exministre de Franco, advocat i economista. Tenia casa a Ivars d'Urgell i era propietari d'una part important del terme municipal. Ministre d'Hisenda i també d'Abastaments amb el rei Alfons XIII, va ser promotor de la Lliga Regionalista i col·laborador de Francesc Cambó, i durant la Guerra Civil i la dictadura va participar en la política del règim. Santiago de Cruïlles era gendre de Ventosa i Calvell, es va casar amb la seva filla Rosa Ventosa i tenia el títol nobiliari de baró. El baró de Cruïlles era un home ben connectat en els terrenys financer i polític. Havia estat regidor durant el franquisme del primer Ajuntament de Barcelona de l'alcalde José María de Porcioles. Santiago de Cruïlles va encapçalar una empresa amb el suport de Litza anomenada Saneamientos y Explotaciones Agrícolas, que va ser l'encarregada d'expropiar els terrenys on hi havia l'antic estany i d'executar-ne el dessecament. El segon intent als anys 50, a principis dels 50, doncs té èxit i es desseca. Per què? Bueno, per raons amb les quals no es té en compte l'opinió de la gent i és una època de dictadura franquista, una dictadura amb la qual li importa res l'opinió de la gent i està en funció dels 3 o 4 franquistes notoris que poden tirar endavant aquesta decisió. Finalment, en aquesta trama familiar i econòmica, hi intervé també el cunyat de Ventosa i Calvell, Canonge d'Espujol. Un personatge qui alguns historiadors descriuen com a fosc i mal vist per la majoria dels habitants de la zona de l'Estany. Acompanyat de remers de les Masies, va ser qui va fer la major part de les prospeccions de la llacuna per determinar les característiques descriptives de la seva fondària. Mirem qui són. Són homes absolutament que venen de la Lliga i que s'han llançat totalment al franquisme, alguns d'ells amb relacions directíssimes amb l'exèrcit, com és el d'Espujol. Aquestes persones poden fer el que volen. És que el franquisme, a vegades costa una mica d'entendre, el franquisme és convertit amb impunitat qualsevol fet. Ja faran la llei que vagi d'acord amb els seus interessos. És que els beneficis només eren per uns, perquè l'estany era per tothom. Però la dessecació de l'estany, com es va produir, els beneficis només serien per uns. Que s'assequés l'estany, al final era una d'aquelles maniobres que feien els cacics. I aquí, jo em sentia indirectament una miqueteta en deute amb la societat de Vilassana i d'Ivars i del Pla d'Urgell, perquè el meu repadrí, que es deia Serafí Porta, va ser un dels cacics que va assecar l'estany. I després el van partir i se'l van repartir, d'alguna manera. Una de les meves vinculacions indirectes amb l'estany és que la casa on jo vaig néixer és la casa que es va fer perquè visqués l'enginyer belga que va fer el canal per dessecar l'estany. L'enfrontament entre bona part de la comunitat de veïns pel dessecament de l'estany es va fer evident. La majoria no n'eren partidaris, volien conservar l'estany. Els historiadors parlen fins i tot d'una consulta popular organitzada per calmar els ànims dels ciutadans, el resultat de la qual ni tan sols va ser tingut en consideració pels promotors. La consulta, però, expliquen testimonis, va deixar molt a desitjar per la falta de rigor democràtic amb què es va executar. Ens hem de col·locar en l'any 45, 46, 47, l'ambient que hi havia de plena postguerra. La situació política d'aquells moments era la que era. I per això jo fins i tot crec que el referèndum que es va fer en aquells moments allí a Ivars per la dessecament, si hagués sortit d'una altra manera, tampoc n'hi haguessin fet cas. Per tant, va ser un referèndum que va ser de veritat, però els resultats van ser com una mica il·lusoris, van ser una mica ficticis, perquè és que realment la gent sí que devia votar que no es dessequés perquè se l'estimava, però tampoc se'ls hi va fer cas. En contra de la voluntat popular, el 1951 es van acabar els treballs per dessecar l'antic estany. De beneficis
els promotors en van treure ben pocs. Els permisos només els concedien plantar-hi arròs i no se'n van acabar de sortir. Durant dècades va ser una terra molt poc productiva. Al final, doncs, la història del dessecament és la d'un fracàs. L'engany també va formar part d'aquesta trama. Perquè la població fos més receptiva al projecte de dessecament, es va fer córrer la falsa informació que la llacuna era portadora de malalties com la malària. Eren favorables a la dessecació de l'estany perquè ells estaven convençudíssims de la presència, entre d'altres, de paludisme. Perquè ells estaven convençuts de la presència del mosquit transmissor de la malària a les aigües de l'estany. La resta són invents, com demostra el Ramon Maria Guiu amb els seus estudis, són invents amb els quals casos que es produïen per malalties pròpies de l'època que fan molta més incidència que es produïen a l'estany d'Ivars i Vila-sana. Per quina raó? Per tindre més arguments per enganyar la gent per poder dessecar l'estany. Forma part de la litúrgia de l'època com a excusa per demanar l'assecament, però no com una constatació real de que passés això, perquè la veu popular, qui va sembrar la llavor no ho sé, però suposo que era la part interessada que volia secar l'estany, deia que allò creava paludisme, que creava malalties. Curiosament, jo vaig consultar alguns llibres de defuncions, tant d'un poble com de l'altre, i no vaig trobar morts per paludisme. Anys més tard, aquella teoria va ser científicament rebatuda pel polític, alcalde d'Ivars d'Urgell i farmacèutic de professió, Ramon Maria Guiu. Era, curiosament, el nebot de Ramon Cots, també alcalde d'Ivars d'Urgell durant la Segona República, partidari de l'Estat català proclamat per Companys a l'octubre del 34, així com del buidatge i dessecament de l'estany. A les tesis doctorals, una de les qüestions que s'ha de fer és demostrar la teva capacitat investigadora, és a dir, que estàs capacitat per investigar. I el meu treball de capacitat investigadora va ser justament estudiar la presència de malària a l'estany d'Ivars. La conclusió és que l'estany no va produir mai malària, la malària venia d'un altre camp i la dessecació, i això es va utilitzar com un instrument. I és que l'estany havia restat ben viu en la memòria popular. 40 anys després es va plantejar de forma seriosa la possibilitat de tornar a omplir-lo. I crec que deu ser l'única zona humida al món que ha estat dessecada i des del segon dia que es va dessecar, els pobles veïns van reivindicar la seva reinundació. Això no passa gaire vegades. A principis del 90 va ser quan vam començar a tirar endavant la idea de la recuperació. Es va intentar fer alguna cosa, però va ser molt inicial, i llavors va ser com vam entrar nosaltres i a mi se'm va posar entre cap i coll de mirar de tirar endavant això. Sortosament hi va haver algun propietari que ens va entendre i això va quallar. Però va ser molt difícil, molt complicat i molt dur. Alguns encara em giren la cara ara. Pocs, Finalment, l'11 d'octubre de 2002 es constitueix el Consorci de l'Estany d'Ivars i Vila-sana com a òrgan encarregat d'adquirir les finques i portar a terme els treballs necessaris per recuperar l'estany. La possibilitat de recuperar, restaurar un estany de 126 hectàrees de superfície amb tot el que suposava era un repte social pel territori, un repte important també a nivell tècnic que fes possible la restauració i la recuperació d'allò que durant tantes dècades s'havia pensat que era possible. A finals de 2002 i principis de 2003 s'adquireixen les 165 finques necessàries per a la reconstrucció de l'estany. S'actualitza el procés executiu i s'inicien els primers treballs. La Diputació de Lleida i la Fundació Territori i Paisatge, actualment Fundació Catalunya La Pedrera, hi tenen un paper clau des del punt de vista econòmic. El projecte de recuperació de l'estany va ser una recuperació mediambiental. Aquest va ser la principal finalitat. I des d'un començament ho vam saber, perquè l'estudi de recuperació, de viabilitat, ja ens va orientar en aquest sentit. A nivell ecològic, evidentment, era molt interessant. Tota zona humida és molt interessant. Les zones humides són dels llocs, diguem-ne, de la Terra que provoquen més biodiversitat. Aquest projecte de recuperació donava un altre escenari, que era, en lloc de protegir una zona que ja tenia un valor per se,
era recuperar un espai nou. I aquí és on, des de la Fundació, es va valorar molt positivament. I per tant es van comprar totes les terres, totes de mutu acord, pagant una xifra gens desmesurada i resolent alguns petits problemes que sempre es van produir amb una cosa així, que tants propietaris. Es van signar totes de pròpia voluntat. I llavors es dona una situació que és un cop s'han adquirit les finques, existeix una dificultat important per tal de tirar endavant el projecte que suposa el projecte de moviments de terres, d'adequació de l'entorn, i és aquí quan la Fundació Territori i Paisatge es compromet la participació econòmica en el projecte amb una aportació important de diners que són els que fan possible l'execució de les obres. En aquell moment es planteja, i això diguéssim hi ha evidentment un pacte previ entre la Diputació, els ajuntaments i, que en aquell moment encara no s'havia constituït com a tal el Consorci, i la Fundació. I aleshores el pacte és que el que fa la Fundació és dotar el Consorci de pràcticament 1.800.000 euros, que era el que li permetia executar tot el que eren les obres i les actuacions perquè aquesta restauració fos possible. El primer semestre de 2005 es van acabar les obres i treballs de condicionament bàsic. L'operació, tècnicament, era complexa. En el moment que es va concebre el projecte de restauració, es va determinar un nivell d'inundació, per tant, d'ocupació de superfície, que es va considerar que era equivalent al de l'antic estany secat a l'any 1951. Era un projecte, per dir-ho així, pioner. No hi havia referències, no hi havia hagut projectes d'aquesta envergadura ni a les comarques de Lleida ni arreu de Catalunya. El projecte es va concebre amb la idea de crear unes condicions inicials pensant que un cop arribés l'aigua, això provoqués l'explosió de la vida. L'estany el que dona és una riquesa enorme de noves espècies vinculades a les zones humides que arriben de nou i que, a més, la interacció entre aquestes zones agràries de secà o de regadiu que hi ha just a l'entorn fa un efecte que diem multiplicador. És un efecte acotó, que és quan s'ajunten dos ecosistemes diferents, en aquest cas la zona humida amb la zona agrària, aquesta franja, diguéssim, d'interfase és molt més rica. Posteriorment, es va iniciar l'emplenament que es va completar durant el 2009, any en què l'estany ja va rebre 50.000 visitants. Jo crec que va ser un projecte molt bonic de cooperació i, efectivament, el 2005 començàvem a inundar i, diguem-ne, era emocionant per nosaltres tornar aquí i veure, no ho havíem vist mai, però allò que ens havíem imaginat, veure ja l'estany amb aigua i no sé com s'ho fan els ocells aquàtics, que de lluny devien veure com brillava l'aigua en el cel, és una mena de mirall del cel quan van volant i van aparèixer espècies que veia anys i anys que no es veien a les comarques de Lleida. I una altra cosa emocionant era veure persones grans que s'acostaven a l'estany i tornaven a veure el paisatge de la seva infància. Finalitzava una operació de recuperació d'un espai natural extremadament complexa de la qual no hi ha precedents a Catalunya ni a Europa. La recuperació de l'estany, la primera cosa que ha suposat és el recuperar un espai natural amb un indret que està totalment transformat. L'estany antic d'aigua dolça tenia moltes plantes aquàtiques, d'aquestes que semblen algues, els macròfits que se'n diuen, que alimentaven aquelles volades de milers de fotges i de milers d'ànecs que ara no hi són, perquè les carpes, els peixos, es mengen aquests macròfits. A més, aquells macròfits feien que l'aigua estés més neta perquè la depuraven. El problema que ha tingut a l'estany és que posteriorment, ha anat patint un cert procés, no sé si en podríem dir de degradació, que l'ha anat empobrint fins a l'estat actual que s'ha decidit que feia falta fer un cert reset, tornar a reiniciar una mica. Es va intentar pensar no amb l'estany primigeni, aquell que a l'estiu quedava pràcticament sec, sinó amb l'estany que hi havia just abans de la seva dessecació, és a dir, l'estany dels anys 40 fins als 50 que es va dessecar.
Doncs aquest 2020 s'ha començat a fer un buidat parcial, en part és una mica experimental, no es buidarà tot, diguem, el que es fa és es baixa el nivell per poder treure gran quantitat d'aigua amb nutrients i llavors l'esperança és que al tornar a posar aigua neta del canal doncs reduir la taxa de nutrients i tindre aigües més transparents i que siguin menys eutròfiques, a veure si hi ha la possibilitat de tornar a que es formin els prats aquests submergits que hi havia a l'antic estany dels anys 40. Jo el que sí que faria pels propers anys, diguem-ne, és encara, que és el que estem pretenent també amb la baixada del nivell, és que, a part d'aquest gaudi humà d'anar a passejar, també tinguem més gaudi de biodiversitat. És molt important que hi hagi llocs que simplement els animals estiguin sempre tranquils i així, encara que sigui una mica més de lluny, els podrem observar a tothom. El Pla d'Urgell és una comarca que no tenia cap referent natural. Jo penso que és una referència que, posa el Pla d'Urgell altra vegada al mapa. L'estany jo penso que és molt conegut actualment arreu de Catalunya i també penso que és important a l'agafar el tornar a tindre un espai natural. Hem de cuidar més que mai. La comunitat general té 252 embassaments construïts i amb la modernització 200 embassaments sobraran. Aquests embassaments que hi ha a tot el llarg de totes les 5 comarques han de complementar encara l'estany d'Ivars, perquè ja que estan fets hi hem de continuar donant uns usos per la fauna i per la flora de tot això. I per tant penso que encara es potenciarà més. Els que menys acabem estimant és el que tenim a casa, i això és molt català també. Acabem per no aplaudir massa el que és propi nostre i que ara mateix té un present i un futur naturalment molt potent, que nosaltres no acabem de valorar prou. Poquet a poquet, les noves generacions, que ara amb les escoles hi van, segurament l'aniran valorant cada vegada una miqueta més. Ara ve gent de tot el món a observar ocells. És un espai fantàstic per fer-ho, perquè hi ha una quantitat d'espècies i una diversitat molt gran. I visualment és d'una preciositat molt poc coneguda. Les diferents hores de l'estany, la sortida del sol, la posta del sol, les tardes, quan tornen a venir tots els ocells que dormen i niuen a l'estany, és un espectacle impressionant. L'estany acaba agradant. És un espai molt bonic i quan coneixes la història que hi ha darrere encara més. És a dir, totes les vivències que t'expliquen els padrins que van viure i que van patir la dessecació, perquè realment la gent del territori, la gent d'Ivars, la gent de Vila-sana, que ja no hi tenien interessos econòmics, sinó que vivien l'estany, ja fos perquè anaven a nedar, perquè hi van anar a caçar amb el padrí, o perquè assistien, eren les úniques festes familiars on anaven a menjar fora de casa. Quan t'expliquen les seues vivències i l'amor i la il·lusió amb què t'ho expliquen, i et plantes allí i veus tota aquella massa d'aigua i coneixes la història, és un espai que enamora. Ara som una sèrie de persones, 10, 20, 30, 40, 50, 100, 200, és igual, que el portem al cor i ens l'estimem, però nosaltres no ens el vam estimar al seu dia perquè aquell dia no hi érem nosaltres. Ens l'estimem de manera diferent i donem gràcies per un estany recuperat, però és que la gent d'abans el portava dintre seu. Jo crec que és la història d'un miracle. A mi em sembla una cosa extraordinària. Extraordinària, a més, em dol una cosa que és bastant important, que fins i tot la gent del propi territori, la gent del Pla d'Urgell, la gent de l'Urgell, de la Segarra, del Segrià, etc., és a dir, a totes les comarques, no en són conscients de que això és una obra que dins de 100 anys es valorarà moltíssim més cara. És a dir, sovint passa la història, no?, de que un fet tan i tan important, els que l'estan vivint estan distrets mirant a l'altra banda. Doncs arribarà un moment que la gent canalla, jove, parlaran de l'estany amb la mateixa innocència frívola que tenien llavors la gent que parlaven de l'aigua del canal, com aquell que l'hem tingut tota la vida. Doncs arribarà un moment que l'estany
la gent el tindrà ja tan assumit i tan interioritzat que serà l'estany de tota la vida. I això n'estic convençut i és inexorable i anem cap aquí. Durant el procés d'emplenament i un cop assolit el nivell màxim d'aigua, l'estany i el seu entorn ja ens mostren una sèrie de transformacions ecològiques amb un increment de la flora i de la fauna i la recuperació d'un paisatge privilegiat. El gran valor de l'estany són ara la fauna i la flora recuperades. És la tercera zona humida més important de Catalunya després del Delta de l'Ebre i els aiguamolls de l'Empordà. Passat, present i futur s'han pogut tornar a trobar en aquesta llacuna única, recreada per a nous usos adaptats a la realitat de la societat del segle XXI. I cada vegada que vinc m'admiro per la seva importància, diguem, ecològica, perquè avui dia que hi ha aquests paradisos artificials per lleure's, tornar a apreciar la vida natural, vull dir, és una cosa extraordinària. Ningú, però, podrà evitar la melancolia que encara provoca entre els qui la recorden de quan eren joves. M'agrada vivir lo d'abans, perquè abans, aquí en aquest estany, podíem fer el que volíem. Podíem nedar, podíem anar en barca, podíem fer un foc, podíem fer un dinar, podíem fer moltes coses, podíem inclús tirar tiros, podíem fer tot el que volíem, disfrutàvem de l'estany. M'encantaven aquelles postes de sol, que allà on hi ha aquells coberts, allà es ponia el sol i reflectava l'aigua, que era or pur. I des d'aquella masia d'allà m'encantava veure aquella quietud d'aigua reflectada en aquell color d'or. Allò era una meravella. L'arrelament de l'antic estany a la societat de l'època es veu reflectit en nombrosos textos i obres literàries. Uns versos escrits per un vilatà fill de Castellnou de Seana ho mostren a la perfecció. L'estany d'Ivars era una mar petita, de joguina, arrecerada de vents i allisada, d'aigua en calma, que les tardes dels diumenges, amb els companys, ens arriscàvem a espiar des de la nostra riba, tamorencs, tafaners, gormands, fascinats, a l'aguait de la fruita madura i prohibida. Per això, avui que el seny ha enraonat i ha retornat més esplèndid del que era, rebatejat estany d'Ivars i Vila-sana, ens emplena d'orgull reprendre el benefici. Ens havien sostret un tros de vida i per fi tornem a gaudir la pau de casa.